Missatge institucional del nostre presentador. Benvolgudes amigues, amiguis, amics, persones humanes i no humanes en general que ens acompanyeu en aquestes primeres passes. Família, us anomeno jo. Fa pocs dies que vàrem poder tenir la joia d'inaugurar aquest podcast i ho vàrem celebrar amb gresca i xerinola en l'èxtasi del naixement d'una nova identitat. La nostra identitat i també la vostra. Perquè generació perduda som totes. Però ai las, que aquests temps cofois han sigut abruptament interromputs per la descoberta d'una nova realitat. Una veritat que pot esdevenir meravella o amenaça. Encara no ho sabem, de tan recent que és la troballa. Ahir, més o menys a hores d'ara, a les 26:007, en horari Zulu, els nostres científics van detectar rastres de la presència d'un estrany fenomen i que, fins al dia d'avui, hagués estat catalogat com a absolutament paranormal. A través de la xarxa social coneguda com a Instagram, hem pogut corroborar l'existència d'un altre programa a ràdio també conegut amb el nom de Generació Perduda. Davant d'aquest desdoblament metafísic, les nostres expertes segueixen recabant dades per poder descriure i entendre aquesta sorprenent realitat de la manera més acurada possible. El que sí que podem dir és que es tracta, presumiblement, d'una civilització més avançada que la nostra. Elles tenen un programa de ràdio amb emissió en directe, mentre nosaltres som només un humil podcast. A més, som molt més properes del que ens podíem imaginar. Emeten a una ràdio d'un barri de Barcelona des de l'època de la gran pandèmia. És per això que, davant d'aquesta amenaça, us cridem a totes a ser valentes i a mantenir aquesta petita família unida que tot just acaba de començar. No sabem si aquesta civilització amb la que compartim nom segueix activa o si la inevitabilitat del temps se l'ha endut. És per això que davant d'un repte de tal tamany hem decidit establir contacte amb aquesta peculiar existència. Nosaltres anem amb so de pau. Som un podcast pacífic i pacifista. Creiem que aquest petit univers de la ciutat de Barcelona és prou gran per a que hi puguem conviure totes dues generacions perdudes. Tot i això, volem fer saber a les nostres tocalles que estem preparades per fer-nos valer i que no ens deixarem atemorir per les seves possibles capacitats. Amigues, amiguis, amics, la nostra família. Us preguem que no cesseu en la vostra esperança, perquè aquest podcast no ho farà. I aquest cabaret radiofònic seguirà aquí per fer-la petar i acompanyar-vos en la soledat. Cuideu-vos i estimeu-vos molt. Visca generació o generacions perduda. Visca! Després d'aquest missatge institucional ens vindran uns amics, uns amiguis i unes amigues espectaculars. I us els presento i us els deixo en directe. Bueno, en veritat s'ha de dir que programes, podcasts i grups de música es diuen Generació Perduda, és que n'hi ha com 1.000 milions, o sigui, és un concepte, no sé com es diu en català, com supermanido, supertípic. Però, bueno, qui som nosaltres per ser originals, no? Al final tot està inventat, així que... Senyor Jordi Buixa, educador ambiental, activista, terratinent de la Pobla de Segur. Tu creus que a la Pobla de Segur hi ha algun podcast que es digui Generació Perduda? Buixa, potser podem anar allà en cas de... No, ja diria com una ràdio pirata a Trem, però... Home, ràdio pirata a Trem, un programet, un espai ens podrien donar. Bueno, ens vens a parlar justament una mica d'això, no? Del que és viure en un entorn rural, no?
Bueno, no exactament, Bueno, o no passa res. no Endavant. exactament, però sí que té... O sigui, al cap i a la fi vinc a parlar sobre una mica una crisi social en la que crec que estem vivint tots actualment ara, i el que sí que té a veure amb el fet d'anar a viure al camp o al poble, no? Va una mica com a alternativa que més endavant m'agradarà presentar com una idea per afrontar o per ajudar aquesta transició, aquesta crisi. Vale. Bé, jo un tema del que vinc a parlar com a generació perduda és a posar sobre la taula el que és el que entenem com a decreixement. Vale. De creixement. Per qui no estigui familiaritzat amb el concepte potser més polític o econòmic social de la paraula, el decreixement podríem dir que parteix de línies de pensament com ara l'economia circular, la justícia climàtica, la política ecològica, vale? Sí, a grans trets seria una mica com reduir el consum, reduir el gasto energètic i en les nostres vides, però canviant les nostres vides. Sí, Dit així molt a grans termes, eh? No, sí, vull dir, al cap i a la fi es resumeix en què puguem com reduir doncs, el consum, i a part de reduir el consum poder ser conscients dels impactes que generem amb les nostres activitats humanes, ja que estem veient que tenim un ritme de consum de quasi, si més no aquí a Espanya, de 2 planetes i mig, i clar, la qüestió és que només tenim un planeta i els recursos Sí. Pues, són finits. I aquí són 2,5 i hi ha països que són 4 o 5. Sí, de fet hi ha altres països com Qatar que durant, no sé si els últims informes del 2015 de l'ONU declararan com que consumien el llindar de 9 planetes. Vull dir que... I què ens podries dir sobre aquest decreixement que t'has portat? Bueno, vull dir, una mica el que vinc Sí, posa tu, just a tu. explicar com a alternativa d'anar al camp és que penso que de vegades costa, o sigui, parlar de creixement de vegades costa, i costa més parlar de vegades dels canvis que podem fer per ajudar a aquesta transició. I aleshores el que venia a presentar era la idea de que anar a viure a un poble penso que t'afavoreix a accedir més fàcilment a tots aquests canvis. Vale. I per què? O sigui, clar, és que anar a viure a un poble potser hi ha gent que és difícil, no? Per temes de viure-hi, no? O per econòmicament no s'ho poden permetre, o per la seva feina no es pot fer teletreball, potser... Sí, vull dir que segurament, vull dir, no ho vull presentar com una mena de solució estàndard per tothom. Vull dir, quan es parla de creixement tampoc no es parla com de que hi hagi o que es centri les alternatives o com una mena d'ideari perfecte a transformar tota la societat, vale? Crec que hi ha moltes opcions. Jo la que vinc a presentar és aquesta perquè és amb la que també últimament em sento com més familiaritzat, i és la que també crec que dintre de l'experiència de fer aquesta transició és com que t'ajuda a poder com transformar diferents aspectes de la teva vida més fàcilment, no? El fet de que te'n vagis a un poble és que primer puguis estar més a prop de l'entorn natural, i així com una manera de poder sensibilitzar més fàcilment amb el teu entorn, no? I decidir-te a voler iniciar canvis, no? A la teva vida per protegir allò que t'envolta. Després també perquè a l'estar en un poble és més fàcil que puguis ser més pròxim a economies circulars o un mercat de consum de més proximitat. Clar, i al ser un espai més reduït, diguéssim, o una economia més local, això permet que no depenguis potser de grans economies, de grans indústries, no? Bueno, a part de que també ajuda molt a... Sí, exacte, que també. El que penso sobretot que és important el fet de poder anar a poblar molts d'aquests pobles que estan en despoblament, és que així també ajudem a reduir la densitat demogràfica de les ciutats, i és una manera de que puguem repartir-nos més per tot el territori i descentralitzar, no, d'una vegada tot en certs nuclis on acabem creant unes condicions de vida crec complicades.
Clar, perquè al final no és només una qüestió de sostenibilitat del planeta Terra, en plan, quan nosaltres parlem d'ecologisme molts cops també inclou temes socials, perquè tots aquests temes, igual que el feminisme o que qualsevol altre tema d'aquests, sempre acaben estant vinculats, no? Sí, aviam, jo, abans de parlar d'alternatives o mètodes que podríem emprendre per aproximar-nos més a aquesta transició, cal tenir en compte que voler vetllar per un decreixement no té massa a veure en anar ara de sobte amb un cotxe elèctric o consumir ara plàstics biodegradables o prendre de cop com petites mesures individuals. Saps? Vull dir, és com adoptar... és com entendre que cal reduir en els teus costums, vicis, comoditats, addiccions, convivències, privilegis, que fins ara és el que alimenten al cap i a la fi el teu estil de vida. I això són amb els canvis amb els que realment ajudem com a reduir com tota aquesta petjada ecològica que actualment involucra la nostra activitat del dia a dia. Meri, sí. Això tindria... Està avui la Meri també, que ha vingut. Hola. Porta la mateixa samarreta que l'altre dia, increïblement. Pot ser que ens estiguis aquí descobrint les costures. Digues. Doncs, aviam, té alguna cosa a veure amb el neoruralisme? Això de que la joventut ara se n'està anant... La joventut. Algunes persones se n'estan anant a les masies i tal com a viure. Perquè a la ciutat comencen a no interessar tant, interessa més com com es diu? L'autogestió i tot això està començant a interessar a molta gent. Bueno, clar, interessa perquè també cada vegada la vida a les ciutats és més precària. Clar. I aleshores, clar, és fàcil que surtin més iniciatives de voler compartir un pis. Clar, això també. Per exemple, el meu cosí s'ha comprat amb uns altres col·legues seus una casa i viuen tots ells i l'han reparat. I vull dir... Viure en comunitat, no? Al final, que viure en comunitat, amb comoditat, amb comunitat, les dues coses, crec que t'acaba ajudant a sortir-te una mica d'aquest sistema opressor, no? A la que ens acabem com tancant. Jo vaig parlar amb una persona que té un càrrec bastant important aquí, que vaig poder entrevistar a Catalunya sobre el medi ambient, i realment era una persona molt activista amb tot això, però que li o sigui, que no tenia molta esperança en veure realment aquesta reducció, no? Aquest decreixement, li et deies que no ho veig, però jo el que veig que cada cop més és que jo no hi crec tant en els grans canvis de canviarem com a país, canviarem com a civilització, sinó que la gent començarà a fer petits canvis en les seves vides. Seran les persones individuals que potser aniran a viure a comunitat, potser també una cooperativa de vivenda, tot això, no? I, bueno, anem una mica justos de temps. T'anava a dir, doncs, merci per venir, Buixa. Aquí t'esperem perquè ens vinguis a parlar molt més sobre sostenibilitat i entorn natural. El Buixa, si a algú li interessa, ha muntat un terreny d'acampada, no?, que es diu Ull de Llac, i que el podem buscar a les xarxes, oi? Sí. I bueno, nosaltres també ens podeu buscar a les xarxes, a @generacióperduda_podcast, sobretot /podcast, repeteixo, /podcast, generacióperduda/podcast. L'altre, de moment, el deixem en quarantena, mentre els investiguem i establim contacte, aviam què passarà. Jordi Buixareu Buixa, amigues i amics, un aplaudiment. Adrià Pagès, amigues i amics. Hola. Hola a tots. Hola. Adrià Pagès, que a part de fer-me de traductor així una mica improvisat, ens vens a parlar de música i en concret avui de la quantitat de veus femenines que hi ha al panorama català actual en comparació amb les masculines. Em fa una mica de por això, però l'Adrià m'ha promès que no ve a reclamar el Dia de l'Hombre, sinó tot el contrari. Vens a destacar i a posar en relleu el paper de les dones a la música catalana actual, i deixa'm dir, bueno, que això, que estem molt agraïts que puguis estar aquí, que realment a aquest programa volem donar una mica aquest to
femení, que és on jo m'hi sento bé també, sempre m'he sentit bé i bueno, m'estic fillant un jardí, així que Adrià Pagès, amigues i amics. Vinga, anem-hi. Sí, quan parlàvem d'aquesta secció amb tu, Carlos, jo et vaig proposar que la secció es digués on són les veus dels homes i van saltar 50 alarmes, lògicament. Però no patiu, o sigui, no vinc a fer un hashtag not all men ni a dir que els homes no estan prou representats en la música, o estan massa. Les boy band gaudeixen, o sigui, són una cosa a iguals parts casposa i exitosa. Segueixen sortint de noves, segueixen triomfant. Els homes estem més que representats en la música. Jo del que vinc a parlar és d'una abrumadora diferència qualitativa que veiem entre els cantants homes i les cantants dones. I avui entraré senzillament en un món binari, evitarem només homes i dones. Crec que és molt interessant. Recentment he estat investigant una mica. Has estat fent recerca, tu, justament, de músics LGTBI, no? Sí, i l'escena trans és tota un... Bueno, trans, queer i tots els plus que hi hagi és molt interessant. Però realment jo no em sentia ni amb legitimitat ni preparat com per parlar-ne. Aleshores, vinc a parlar de que Catalunya és un país molt petit. Vale? Catalunya és un país d'uns 7 milions d'habitants, però és un país amb una qualitat de cantants dones absolutament desbordants. Vale? O sigui, som poqueta gent, però tenim unes cantants extraordinàries. Tenim una Sílvia Pérez Cruz, tenim una Maria Almar Bonet, tenim una Judit Nederman, una Gemma Humet, una Sesami Boada, una Magali Sare, la Ju mateixa. Tenim un munt de vocalistes. I encara me'n deixo més. O sigui, és que tinc una llista llarguíssima. Tenim l'Esmerala, la Raquel Lua, l'Anna Ferrer-Coll, la Lia Sampai, l'Estar Tarralena, la Maria Arnal. O sigui, me n'estic deixant agrapats. Tenim unes vocalistes extraordinàries. Són gent amb un instrument brutal, tenen una veu preciosa i que, a més, la manegen amb una expertesa, amb una habilitat, amb una expressivitat extraordinàries. I, a més, ho fan semblar tot fàcil. I si li volem sumar un plus, resulta que la majoria d'elles són molt bones lletristes i extraordinàries compositores. O sigui, tenim una escena femenina catalana increïble, magnífica. O sigui, jo n'estic enamorat i és una sort i un privilegi. I una prova de que Catalunya és un país de talent. Vale? Però què passa quan mirem els homes? A veure, què passa? Què passa? O sigui, qui són els grans vocalistes catalans d'ara? Quines són aquelles veus en català que dius hòstia, a les catarres, caic de cul a terra? No? I amb això no vull dir que els cantants catalans siguin dolents, perquè com a persona que ho ha experimentat, quan et poses dalt d'un escenari i cantes, has de tenir molta seguretat i has de tenir un seguit de qualitats. O sigui, jo no dic que cap dels cantants catalans siguin bons, tenim bons cantants, però és que a nivell femení tenim unes cantants extraordinàries. O sigui, és algo fora del món. Aleshores, després obrirem i em comenteu una mica què penseu del tema. Però jo veia 3 grups de cantants en català. Vale? Perquè a més, una cosa, totes les dones que he dit canten regularment en català. Sí. Perquè aquí tenim, després parlaré d'un parell de joves nois catalans que canten molt bé, són extraordinaris, però canten tot en anglès. I això a mi em genera una distància diferent. Ja està, o sigui, no venim a adjudicar ni res, però jo estic buscant cantants en català. Aleshores, tenim 3 grups. Tenim els cantants amb una veu extraordinària. Som-hi. Vale? Un Gerard Quintana. Té una veu molt característica. Hi haurà gent a qui li agrada i gent que no, però la veu de Gerard Quintana tu la sents i és com, vale, aquest instrument el conec. Passa el mateix amb el Lluís Gavaldà, dels Pets. Passa el mateix amb el Roger Mas, amb el Josep Montero, d'Oques Grasses. Tu el sents, vale, aquesta veu sé qui és extraordinària. Però no necessàriament tenen aquesta habilitat de fer qüestions supercomplexes, de presentar-se, bueno, d'utilitzar la veu amb la destresa que ho fan les dones. Aquest és un grup, vale? Bones veus, amb certes limitacions tècniques. Tenim la contrària, que són gent molt hàbil tècnicament, però que potser no tenen unes veus tan característiques, o que la seva tècnica passa per unes qüestions estètiques que, ostres, poden generar una certa distància. Penso en el Lluís Llach. El Lluís Llach fa unes melodies molt complexes amb les veus. Intentar cantar el que canta el Lluís Llach costa molt, però passa això. Té aquest trèmolo, té aquestes inflexions que a molta gent li generaran rebuig, a d'altra gent no, però claríssimament ell està limitat a una estètica que potser no té aquest caràcter universal i maleable que tenen aquestes dones. Li passa el mateix a l'Arnau Tordera, el cantant d'Obeses, té un registre extraordinari, arriba molt a dalt, molt avall, però de nou, té una tècnica de cant molt concreta.
I també volia afegir aquí una persona potser no tan coneguda, que és el Guillem Roma. Vale, ja està, són aquests. I aleshores ens queden els dos joves que canten en anglès, però que de debò els heu de buscar. Són l'Enrio, amb H, Enrio, que ha gravat el darrer CD amb la Clara Peia, Perifèria, i és un noi que canta amb una sensibilitat brutal, que ara està traient un EP en anglès. I després un noi lleidatà que es diu Paul Hoven, estilitzat Hoven amb H, Hoven, que fa folk en anglès i que té un instrument extraordinari. O sigui, aquest noi és una veu per caure a cul. Tenim aquests dos. De tot això, jo he anat fent recerca i he trobat un cantant que trobo super extraordinari, canta en català, m'encanta el que fa i té una veu icònica. I no sé si el coneixereu. Atenció. No sé si el coneixereu perquè fa 7 anys que no treu un CD. Per línia interna ens han dit Adrià Pagès. Adrià Pagès no és, claríssimament. És el fill de l'arxiconegut Jordi Savall, en Ferran Savall, que és un cantant de música tradicional. També va gravar un CD amb la Clara Peia i la Judit Nederman. Si podeu buscar els seus àlbums, és un noi amb una veu extraordinària. Dic que ens encantaria poder posar la seva música, però per qüestions de drets no podem fer-ho. Sí, aleshores ell fa molts anys que no treu un CD, sé que està per l'escena, però no sé ni quan fa concerts ni res, però és el gran cantant extraordinari. A tot això jo tenia possibles motius, però tampoc em vull allargar molt i també m'agradarà saber què escolteu i què no, i què penseu o no. Però en lloc de parlar dels possibles motius, al final la meva reflexió és: escolteu, tenim un talent femení que és collonut, escoltem-lo, valorem-lo, perquè moltes d'aquestes dones que he mencionat, gent com la Marala, gent com l'Anna Ferrer Coll, l'Estarta Rilena, estan començant encara, vull dir, porten 2-3 CDs i val molt la pena escoltar-la. O sigui, són gent que ens donarà moltes alegries durant molts anys i que recomano profundament a tothom que escolti. No teniu com moltes ganes ara de posar-vos a buscar gent? O sigui, ens passaràs aquesta llista o alguna cosa? Jo us passo la llista, us faig llistes de Spotify si voleu. Tenim, és que són gent que de debò val molt la pena. A mi m'apassionen. Estem veient un horitzó de projectes. Realment, Adrià, t'haurem de dir que tornis un altre dia, perquè ara ens volies parlar, però és que anem una mica liats de temps. Estem aquí al locutori de la Universitat Pompeu Fabra i tenim una gent que ens està esperant. Així que, bueno, Adrià Pagès, compositor i guitarrista, que toques, per cert, amb l'Elia Sampai, que potser ha sonat per aquí en algun moment. Correcte. I que jo he tingut el plaer d'assistir a diversos dels vostres concerts i de veritat que són una passada, tant pel teu virtuosisme amb la guitarra com la presència, jo destaco la presència que té l'Elia a l'escenari. Els podeu seguir a xarxes, @EliaSampa i @Adrià Pagès Moliner, i un aplaudiment per ells, sisplau. Moltes gràcies. Ei. Vaja, qui és aquest? Qui és aquesta veu en off? Soc jo, el no mateix de sempre. No serà el Mr. Ato? Digue'ns, què ens tens preparat avui? Aviam, anem curs de temps i la veritat és que ens fan fora d'aquí. En un podcast que anem curs de temps, una mica cutre, però endavant. Imagina't, però perquè ens fan fora d'aquí, jo vull anar a fer una cerveseta. I jo l'altre dia estava a la tele i no sabia què mirar, i jo tinc ganes de que la gent em digui coses en plan, tinc aquesta pel·lícula, tinc aquesta sèrie, necessito inputs a la meva vida, perquè se m'acaben literalment el caset del meu cap. Llavors, simplement... Jo conec un podcast que es diu Generació Perduda /podcast, per cert. Sí? Aquest és interessant. Hòstia, estan començant, prometen. Me'l posaré tot. En vídeo, En vídeo i tot, joder. Uau. I m'agradaria que em diguéssiu un títol de pel·lícula que vosaltres us encanta, us representa, diguis, aquest actor en aquesta pel·lícula, aquesta actriu és perfecta, me la miro sempre. Perquè jo vull mirar una pel·lícula d'aquestes aquest cap de setmana. Vinga, tindràs 4. Algú vol començar? Sí. Digues, vinga, buixa, endavant. Bueno, aviam, no és una pel·lícula que me la miri cada 2 per 3, ja que és una pel·lícula molt llarga i no convida a veure-la molt sovint, però bueno, sí que és una pel·li que és l'Atlas de les Nubes, que, bueno, és dels creadors de Matrix, vale? I és com que a la pel·li redacta, jo penso, com bastant bé, o bueno, presenta com prou bé, com la llibertat es va desencadenant per opressor que sigui l'ambient en el que es crea, vale? Aleshores és com
et va presentant com diferents... Bueno, té com tota una olla mental de viatges com al temps i coses així, coses rares, però mola veure com en diferents èpoques de la història la llibertat és com que es veu com encadenada això, com una mena d'opressió, i com la llibertat doncs trenca amb aquesta opressió i surt, no? I bueno, és interessant de veure-la diverses vegades també, amb el seu temps, com he dit, perquè els actors, de fet, i actrius, fan diferents papers a la vegada. Perquè és una mica d'això d'aquella persona de la història del passat, saps? És com del mateix del futur. I aleshores és interessant com veure quins papers pues, transcendeixen en tota la història. I bueno, Miri. M'agrada. Doncs jo no et diré una pel·lícula, com sempre em salto totes les regles de tot, i jo et diré Gambito de Dama, perquè m'agrada molt, i a part perquè m'encanta com actua la Beth Harmon, i vaja, que te la recomano moltíssim, i és una tia que desafia a tots els tios, perquè els escacs en aquesta sèrie es dona a entendre que són molt joc de tios, no hi ha gaires ties, i ella com amb la seva tècnica i amb el seu poder, perquè tampoc va de xula ni res, sinó simplement ella s'asseu, juga, fa les seves coses. És com el típic I paó guanya. que no t'esperes i et treu la reina al final. Quina ràbia, no? Pam, mort. Els escacs, malauradament, segueixen sent un esport molt masculí, però a través de la sèrie hi ha hagut un increment important de jugadores femenines sí? i Sí. és una potència positiva, les sèries que canvien una mica el món. Clar. Jo faré un clàssic, molt clàssic, que és Interestelar. M'agrada molt. Brutal. M'agrada molt. Crec que les reflexions sobre què podem arribar a projectar, què volem aconseguir, qui som, què hem vingut a fer, no? El sacrifici. Hi ha moltes coses i idees que es poden treure de context i portar per avaranys estranys, però em sembla una pel·lícula fascinant a tots els nivells. Un altre dia parlem, tranquil, Buixa, parlarem ja de la salvació tecnològica i tot aquest Vale, em sembla correcte. treure mites. I, bueno, pues jo estava pensant, perquè, clar, tots els que em venien al cap, crec que en algun moment dels dos primers capítols he fet alguna referència ja i semblarà que sóc un ignorant i que només tiro 2 o 3 pel·lis. Però no, sóc molt cinèfil, però clar, sempre em venen aquestes al cap i per això al final les acabo mencionant i diré Midnight in Paris, o sigui, Medianoche en París, que és una, per mi, del Woody Allen, la bona, la millor, depèn de si us agrada o no us agrada, i crec que actua molt bé. Bueno, hi ha un reparto que és així molt excepcional, molt de lujo, que és el que volien, el que et portava una mica, però crec que ho fan molt bé. Tant l'Owen Wilson, crec que és la millor pel·li que fa, com a l'actor que fa de Hemingway, que no sé com es diu, que també surt a House of Cards i alguna cosa més, que ho fa excepcionalment bé també, i la resta evidentment també. I bueno, i tu? Ens vols dir alguna? Sí, jo us voldria dir... És una tonteria de pel·lícula, però la vaig mirar l'altre dia i em va agradar molt. És una pel·lícula del 2000, crec que gravada el 2003, catalana, producció catalana, que es diu Tempus Fugit. I està gravada crec que a la Barceloneta, en una mateixa plaça, i és molt maca, parla una mica com de... Quan tu decideixes una cosa, no? Hi ha com bifurcacions, i poder tornar el temps enrere per no? Que sempre hi ha un punt d'inflexió on les coses es divideixen i canvien totalment. I és una mica jugant amb això, és una mica graciosa i una mica a la vegada amor, no sé quantos, passen moltes cosetes. I està molt guai. Molt bé. La Merit de la Barceloneta. Jo soc de la Barceloneta. Bueno, si algú vol venir a segrestar-me o alguna cosa, què passa? Joder, m'estan dient que a les ciutats hi ha molta gent. Que no passa res, passa Hòstia. res. Sí, soc de la Barceloneta i m'encanta, francament. La gent li fa por, però no fa por. La Barceloneta és maca. Bueno, molt bé. S'ha d'estar atent i atenta. Però bueno, i ser una mica espavilat. Però bueno, una vegada tens això, tens molt de guanyat. Doncs fins aquí hem arribat amb aquesta guia turística per la Barceloneta. Moltes gràcies per acompanyar-nos i esperem que us ho hagueu passat molt i molt bé, que hagueu après cosetes i com a mínim que us haguem fet companyia. Aviat ens posarem en contacte amb l'altra generació perduda i aviam què passa, no? Aviam si segueixen per allà. Però aquí seguim nosaltres, Generació Perduda, un cabret radiofònic pensat al bateria a la dutxa, el podcast nepotista que t'acompanya en la soledat. Moltes gràcies a tothom, Jordi Buixareu Buixa, Adrià Pagès, gràcies a la Universitat de Pompeu Fabra, com dèiem, Albert Terolato, a la Peixera i jo, Carlos Bueno, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tothom. Adéu. I'm not afraid.
I